Què és el que més us agrada de l'escola? El que més ens agrada de l'escola és treballar. Sí. La joguina. A mi m'agrada més és el pati. El pati. El pati. Bits. Anar amb l'auto i el pati. Al pati. A mi m'agrada el mòbil. El mòbil és mentida. I a mi m'agrada a la casita de fora. Pues a mi juga al pati amb els amics. Jugar. Las papayonas. Las papayonas. A mi jugar. A mi pintar. Mallador. Mallador. A mi me gusta el robot. Me gusta el patis. Y a mi el autobús. A mí las motos. A mí el mate. Plástico. Galletas. Y también. Y mar. Ahí va el inglés. Me agrada la teoría. A Pati. Tablet. Jugar. En divertirme. Jugar en el patio. Quiero jugar. Y en autocar. A mí me gustan las recorridas. A mí las motos. A mí la pari. Taula de joc. Racon de joc. Mato. A mí el pati. Hora d'anar a... Hora d'anar a... Sortir el pati. Jugar. A mi el pati. A mi i el pati. Les joguines. Les joguines també. M'agrada molt l'escola. A mi m'agrada. I a mi també. Pues a mi el que més m'agrada és jugar la construcció. A mi m'agrada llegir. A mi jugar. A mi no costa jugar per tots. A mi és sumar. A mi les joguines. A mi el pati. A mi el pati. A mi també. Jugar. Jugar. Sí, jugar. Pintar. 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 Jugar. Ambus. A mí me gusta más el pati. A mí en el pati. A mí en el pati se recuerda jocs. A mí las piratas. Jugar. Jugar. A mí el pati. Per què us agrada la nostra escola? Perquè juguem i fem moltes coses i aprendem. Me gusta nuestro cole. Nuestro cole. Per què? Perquè
És molt divertit i té molta llum. Sí. Perquè juguem molt. Perquè és molt xula. Perquè és molt gran. Perquè té moltes coses. Hi ha moltes coses per a jugar. Perquè és molt xula. Perquè té moltes llunes i ens ajuda a aprendre moltes coses. Que és superguai. Perquè em parla molt bé. Perquè és la meva escola del món. La més xula que hi ha tota la vida.